A continuació, escoltarem el Parlament de l'honorable senyora Meritxell Ruiz, consellera d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, per qui demanem, si us plau, un altre aplaudiment. Bon dia, director de l'ESMUC, patrons de l'ESMUC, professors i, sobretot, alumnes. El secretari de Polítiques i a mi ens feia especial il·lusió assistir avui a la inauguració d'aquest curs acadèmic. Hem tingut la sort que aquest és la segona inauguració que fem amb dos àmbits importants. El vam fer ahir en formació professional i avui la fem en ensenyaments musicals superiors. Enguany celebrem l'inici d'aquest curs, però també una festa, 15 anys d'aquesta Escola Superior de Música de Catalunya. I això vol dir que hem de fer un agraïment. En primer lloc, al professorat que feu possible dia a dia la qualitat dels ensenyaments de música en aquest país. Després, l'equip directiu que ha fet possible que aquests anys difícils poguessin tirar endavant. I per últim, a tots els alumnes i alumnes que heu triat l'ESMUC, el Centre Públic de la Generalitat, per millorar la vostra formació musical. Heu fet una bona decisió, heu fet una bona aposta i de ben segur que sabeu aprofitar al màxim totes les oportunitats que us ofereixen els professors i professores d'aquesta escola. 15 anys, de fet, semblen pocs, però heu fet grans avenços. I és un orgull dels estudiants, ens ho explicava l'Andreu, poder dir que heu estudiat a l'ESMUC. Jo crec que això és de ben segur el millor exponent per assenyalar aquest gran nivell que ha assolit la nostra Escola Superior de Música de Catalunya. L'any 2002 trobareu un paper de govern on es va aprovar la creació d'aquesta escola. A partir de llavors ens han sigut 15 anys d'una història destacada, una història que té noms de persones i vull agrair també als anteriors directius que han vingut avui aquí, professorat, història que són projectes, que són il·lusions, que són també superacions. Per tant, agrair-vos i felicitar a tots els que formeu part de l'ESMUC. Durant aquests anys heu anat creixent no només en nombre d'alumnes, però sobretot i més important, heu anat formant professionals, grans professionals de la música, fent d'aquesta una institució de referència i d'excel·lència. I ho demostren les dades de cada curs acadèmic. No em voldria allargar més perquè el més important és tant les reflexions que ens ha fet la benvolguda Isona, a qui li agafem la paraula. És cert que aquest país no ha invertit prou en cultura, no ha invertit allò que es mereix, però també és cert que aquest país no té els recursos que genera i també que es mereix. Aprofitarem les seves reflexions i només acabar dient que aquest país nou el volem amb música, el volem amb bona música. Perquè no serem un bon país sense cultura, sense una bona cultura. La cultura és també base de la nostra llibertat. Per tant, tots els estudiants, tots els professors i professores teniu un paper important en aquest nou país. I per últim, una petició als estudiants. Ja he pres nota de totes les peticions que m'heu fet abans a mi, però ara sí que us en faig una als que estudieu aquí. Sou grans professionals. Atenseu-vos a les nostres escoles. Avui hem tingut la magnífica actuació dels estudiants de l'escola Germans Bartomeu de Mataró. Atenseu-vos a les nostres escoles i als nostres instituts. Ompliu-los de música. Sobretot, si hi ha algú que li interessi, que es quedi entre les parets de les escoles i dels instituts i que sigui mestre d'aquests infants i joves. I planteu allà on teniu la llavor de la música i la llavor de la qualitat, perquè és també la base d'una bona cultura. Moltes gràcies i endavant amb el curs.